Les investigacions prèvies realitzades durant anys indiquen que hi podria haver 500 persones enterrades a la platja de Sa Coma, a Sant Llorenç. La gran majoria serien víctimes del desembarcament a Mallorca del capità republicà Alberto Bayo l'estiu del 1936, però també víctimes civils que fugien dels revoltats. Esperances sempre moltes, prudència també molta, perquè en aquest cas no és tant la disjuntiva de saber si trobarem o no trobarem restes òssies, perquè sabem amb tota certesa que hi van ser-hi, però el que no sabem és en quin estat de conservació o si encara serem a temps a poder-ne trobar alguna d'aquestes restes òssies que els agents climatològics no se'ls hagi endut. Els estudis s'han centrat en l'episodi de l'agost del 1936, quan el capità Bayo tenia la missió de recuperar Mallorca de mans dels colpistes, tal com dies abans ja havia fet amb Eivissa i Formentera. El desembarcament de gairebé 2.000 homes va tenir lloc entre les platges de la Punta de Namé i Porto Cristo. Si bé en un principi els republicans avançaven posicions, aviat es varen veure obligats a la retirada, però no tots varen por de fugir. La hipòtesi és que molts dels detinguts milicians i personal sanitari varen ser assassinats i enterrats a la mateixa platja. Aquesta fosa té una gran dificultat, que són els agents atmosfèrics i climatològics i la mateixa situació orogràfica. No? És a dir, estem en una platja, que nosaltres sapiguem, de fet és la primera vegada que s'intervé buscant una fosa de guerra civil, de repressió, de batalla en una platja, i això té doncs, tots uns condicionants tècnics ambientals molt importants. No? 77 anys després del desembarcament, el 17 d'agost de 2013, encara es feia detonar a Sa Coma de manera controlada un obús de la Guerra Civil a 100 metres de la costa. Les excavacions iniciades avui a l'arena de la platja de Sa Coma pertanyen al quart pla de fosses del govern.